Jo em mantinc en català. Això no és cap acte de rebeldia, ni un voler fer sentir malament a ningú. El català per mi és la llengua de convivència. Si jo no li parlo a tothom en català, és que m'estic inventant alguna raó estranya per no fer-ho. Per què no parlem en català a tothom? Podem seguir en català i regalar aquesta confiança perquè la persona amb la qual estem parlant ja ens farà saber si no ens entén. La convivència real consisteix en comunicar, no en jutjar. Ara treballo en un institut com a professora de català. Entenc perfectament que els joves mantinguin el castellà en moltes ocasions. No us culpo, no els culpo. Els parlo en català, em mantinc en català. Els ajudo a expressar-se en català perquè ells, més endavant, també puguin triar, igual que ho he fet jo. Aquesta és la meva preocupació, que triïn, que pugueu triar, si us plau, perquè no parlar-vos en català, sigueu qui sigueu, és no deixar-vos triar, menystenir-vos. Em mantinc en català perquè vaig rebre el català com un regal, com les altres llengües que parlo. I ara vull regalar el català als altres. Em mantinc en català.